fa molta il·lusió que els llibreters hagueu triat aquest llibre pel Premi Llibreter d'enguany, perquè em permet pensar que potser la traducció fa justícia, certa justícia, a la genialitat literària de l'Ali Smith. Amb una manera d'escriure lleugera i juganera, enganyosament senzilla, Ali Smith, a Tardor, explora la connexió entre els vius i els morts, el passat i el present, i l'art i la vida. A partir de la relació dels dos personatges entranyables, de dos esperits lliures, la noia adolescent i el vell, va plantejant idees sobre art, història, literatura, feminisme, memòria, amb el rerefons del moment polític que viu el país, que és Anglaterra, però que s'assembla perillosament a tots els altres. Una de les particularitats d'Ali Smith és l'ús del joc de paraules, la capacitat que té de fer de la llengua una eina sorprenent, que no saps on et porta, però que t'acompanya per un camí ple de llum. El que fa girar les pàgines del llibre no és tant l'argument, sinó les idees que va enfilant per portar-te cap on ella vol i on et deixes portar meravellat. Aquest llibre, Tardor, el primer llibre del quartet estacional que Ali Smith ha escrit en un parell d'anys pràcticament a temps real, és només el primer del viatge que ens guia per un món fosc i tèrbol en el qual l'autora sap trobar una esquerda de llum i ens encomana l'esperança. De moment, l'esperança de poder llegir 3 llibres més d'aquest quartet. Felicitats a Ali Smith per aquest premi i pel llibre, i molt enhorabona a Raig Verd, que es va atrevir a embarcar-se als clubs en aquesta aventura estacional d'una autora que ens enamora. Moltes gràcies, Laura, per haver-me proposat fer de tornaveu a l'Ali Smith, que és una cosa que em sembla que no et podré agrair mai prou. Gràcies.